Wey, Peña, aquí va la Trave Beer Guitar. Bueno, la primera guitarra que he fet, ¿vale? Us explico. El material és un màstil que em vaig trobar al carrer, sortint d'un concert dels Autodestrucció, a Girona. Un tros de marbre de l'encimera de casa, de la cuina, precisament, que és duro pal, ¿vale? Després un parell de pastilles reciclades Made in China. El selector de pastilles són... Aquí veieu dos commutadors de tallatanques, un pote old school i un Bixby Made in China del xino mandarino. Pues res, ara farem una prova aquí de veure com sona en net. Guitar by Trave Cigar Box.